En Joana Valiences parlaven amb la lluna. En Joana Valiences davall la lluna bruna. Dimonis i genis, bubotes i un drac. En Pinxo i en Panxo i el pis Nicolau. Venen els contes de la lluna bruna. Lluna bruna, lluna bruna. Contes de la lluna bruna. Les banyes d'en Cucarell. Vet aquí que a una hora baixa de tardor en Xesc sortia a passejar pel bosc. Li agradava carregar-se la motxilla a l'espatlla i caminar entre pins i alzines, arreplegar qualque caragol o vigilar el cau d'algun conill despistat. Quan era a l'indret on el bosc es fa més espès i els matolls s'emboliquen pels peus, li semblà que sentia un soroll estrany. Sembla un plor i surt de boca d'aquesta cova. En Xesc agafà la llanterna, s'endinsà a la cova i, assegut a un racó, va veure algú que plorava desconsoladament. En Xesc s'adonà que tenia la barbeta punxeguda, una cua llarga i els peus talment les potes d'una cabra. Qui ets? Que qui som? O no ho veus? Som en Cucarell. En Cucarell? El dimoni? El mateix. O no saps la cançó que diu el dimoni Cucarell sense banya ni capell? Sí, l'he sentida cantar alguna vegada. I per què plores? Per això mateix que diu la cançó, perquè no te'n banyes i ja estic fart de tots els dimonis, dimoniaros, dimonies, dimoniatxons, dimonions, riguin de mi. I me'n calcen fent befa i cantant la ditjosa cançoneta el dimoni Cucarell sense banya ni capell. Uepi, doncs, jo som en Xesc i potser et podré ajudar. Vols que provi de posar-te unes banyes que t'aniran molt bé? Ho dius de bon de vores? I tant, això serà bo de fer. Espera un moment. En Xesc i en Cucarell sortiren de la cova. En Xesc cercà un arbre pelat de fulles, però que tingués unes bones branques. En tallà dues tanyades i amb un cordill les lligà ben fort al cap d'en Cucarell. Ara ja tens banyes i no passis pena que no cauran. T'hi he fet 100 nus. En Cucarell, quan se sentia aquell brancam damunt del cap, restà tot satisfet. Pegà un cop de cua en Xesc, és així com diuen gràcies als diables, i partí de quatre cap a l'infern, a lluir les banyes. L'endemà, en Xesc sortia a passejar pel mateix indret i quan s'acostà a la cova on havia trobat el dimoniet, li semblà que tornava a sentir plors. I entrà, i allò no eren plors, eren brams. Cucarell, ets tu? Sí. Què et passa? Mira-ho tu mateix. En Cucarell sortia a la claror i... oh! Les branques havien florit i eren corulles de floretes color de rosa. Eren branques de cirerer. Tots els dimonis i dimoniatxos se'n riuen de mi. Em diuen Cucarella i em fan l'olea. Bé, hi haurem de posar remei. No et preocupis. Li deslligà les branques i començà a cercar dins la motxilla. Aquell dia, sa mare li havia posat 2 plàtans per berenar i, encara que li agradaven molt, decidí que serien per a en Cucarell. Mira, amb això farem 2 banyes ben plantoses i molt sudes. I, dit i fet, li lligà els 2 plàtans damunt del cap. En Cucarell trobà que anaven prou bé i partí corrents cap a l'infern, disposat a presumir de banyes noves. Però l'endemà, en tornar a passar per devora la cova, sentí uns grans plors. I ara? Que deu ser en Cucarell una altra vegada. En Xesc trobà en Cucarell que bramava. Mira't, ja no té manyes. Vaig passar per davall un arbre, hi havia una moniota i amb un tros i no res se'm passaran les meves banyes noves de trinca. No em deixa ni la pell. Aquesta sí que és bona. Haurem de trobar una solució. I pensa qui pensa i cerca que cerca, en Xesc prest cridar. Ja sé què farem. I d'una butxaca de la motxilla en tragué 2 caragolets de mà ben entorcillats que semblaven 2 banyetes i un tub de pasta d'enganxar de la més forta.
i en un tres i no res enganxar els dos caragolets de mà al cap d'en Cucarell. Semblaven unes banyes de bon de veres, fortes, cargolades i punxegudes. En Cucarell estava ben satisfet i partí que metes me valguen cap a l'infern. L'endemà, en Xesc tornà a fer una volta pel bosc i justament en passar a prop de la cova que era boca d'infern, què pensau que sentí? En Cucarell, que plorava desconsolat amb bramuls i laments. En Xesc entrà dins la cova i demanà: I ara, què hi ha de nou? Tampoc no han anat bé? Gens ni mica. Em ve una mica de vent, el vent passa per les banyes i sonen ben fort, com un caragol marí. Tu. I tots els dimonis se'n riuen de mi i quan m'acost criden: ara ve el passater, ara ve el passater. Trau-me aquestes banyes que no puc. Saps què, Cucarell? Deixem-ho anar. Ves sense banyes tal com ho has fet sempre. I tal dia farà un any. Jo ja no sé què més et puc posar. Només se m'acut una última solució. Ja és aquest capell, posa-te'l i almenys no es notarà tant que ets un dimoni sense banyes. En Cucarell, tot pensit, ho hagué d'acceptar i partir per avall amb la cua entre les cames i el capell al cap. Però ell i en Xesc ja eren amics i alguna hora baixa es trobaven per jugar una estona pel bosc. Un dia, en Cucarell li digué: Xesc, mira la closca, no sé què tenc, si són xinxes o són polls, però em pica molt. M'arrabassaria la pell. Cucarell, no són xinxes ni són polls. Són uns banyons que comencen a sortir. Això vol dir que no en tenies perquè eres massa jovenet. En Cucarell i en Xesc s'abraçaren ben contents i ballaren junts, tot cantant. El dimoni Cucarell ja té banyes i capell. El dimoni Cucarell ja té banyes i capell. I les banyes cresqueren i cresqueren fins que el banyam d'en Cucarell fou un dels més respectables de tot l'infern.